Acabem d'aterrar a Casablanca, i ara anem per fer la immigració. I després 6 hores i cap a Rajiv. Miquel Àngel Domínguez ja és al Marroc per prendre demà divendres la sortida de la 35a edició de la Marató de Sables. L'atleta vallesà va arribar aquest dimecres tard a Casablanca i en aquests moments ja es troba a punt per prendre la sortida, que el portarà a recórrer uns 250 quilòmetres dividits en 6 etapes, creuant el desert i carregant ell mateix tot el necessari per sobreviure, equipament i alimentació. Precisament aquesta setmana, Domínguez enllestia el que ha de ser l'equipació que portarà durant tota la travessa. Aquesta serà el primer dia de cursa, serà una samarreta tècnica. Començarem un pantaló tipus malla els primers dies, les mascaretes per suposat indispensable i uns bons mitjons. Això seria, diguéssim, el que seria la part, diguéssim, de roba, no? Evidentment, una gorra especial d'aquestes per al desert, per no cremar-me ni la closca ni el coll, molt, molt important. Les sabates, molt important. Jo he optat per aquestes sabates, cadascú porta les seves, jo estic còmode, les he rodat i llavors, bueno, pues, són les que portaré. Com veieu, porta com un velcro que està cosit, perquè hem de portar unes polaines, que és això que va aquí, va ficat a la pròpia sabata per dintre, perquè no entri sorra. Vale? És una cosa molt important perquè no fer-nos mal als peus. Aquesta és una de les proves més exigents del planeta, no només per la distància a recórrer, sinó també per les altes temperatures, l'autonomia amb què s'han de moure els participants i la competitivitat existent. Tot un repte per un Miquel Àngel Domínguez que s'ha entrenat a fons per creuar la línia d'arribada, però sobretot per gaudir de l'experiència.